Bona tarda. Avui som dilluns 13 de desembre del 2021. Santa Llúcia. I ja ho diuen que per Santa Llúcia un pas de puça. A veure com s'allargarà el dia, s'anirà anotant poquet a poquet. I sembla mentida perquè encara no hem entrat a l'hivern i el dia ja es comença a allargar. Quan tenim la percepció de que l'hivern és l'època més fosca i més freda sí que ho és, però també més fosca, no? I doncs resulta que no, que començarà l'hivern, que el dia ja es va allargant. I bé, de fet, a mi no em desagrada que hi hagi aquests canvis de llum. És a dir, ja m'està bé, perquè penso que aquí on vivim és així com són les coses i és el que toca. I toca que a l'estiu els dies siguin molt llargs, que a la tardor es vagin escurçant i en acabat ja es tornin a allargar una miqueta. També és normal els canvis de temperatura, que tenim estius molt calorosos, hiverns freds, les estacions intermitges, la tardor i la primavera sí que és veritat que cada vegada són com més curtes perquè passem de dies de molt fred a calor. O al revés, quan estem anant cap a l'hivern, passem de moltíssima calor a de sobte hi ha dies que ja fa molt fred. I això sí que realment no m'agrada, però ara no hi podem fer res, és així. És conseqüència del canvi climàtic i bé, només podem fer que anar-hi posant remei perquè no s'extremin tant els climes. I bé, aquí tenim la lluna, que farà el ple aviat, d'aquí uns dies, aquesta alzinera tan preciosa. I ara he sortit a caminar una miqueta, volia anar fins al camp de l'aviació, però és una miqueta lluny i aniré un altre dia amb més temps, però sí que us volia explicar que des del poble, que el tenim aquí, cap al cementiri, tot això que estic senyalant ara, recte, va donar al camp de l'aviació, que està aquí al darrere mateix. I sempre que volto per aquí, per aquests trossos i aquests camins, me'n recordo del que m'explicaven els padrins. Anècdotes, històries de la guerra. Per exemple, quan anàvem a batre ametlles, que de petits i jovenets hi anàvem sempre al setembre, amb el papa i el padrí, pujàvem a la carreta i vinga, cap a batre ametlles. I per aquí mateix hi havia una planta d'ametllers, que ara ja no hi és, perquè ja la van arrencar, perquè de vegades es prioritza el cultiu extensiu, tot i que penso que cada vegada hi haurà més pagesos que vulguin recuperar diversitat, perquè això és biodiversitat. I bé, aquí hi havia una planta d'ametlles on hi anàvem a batre ametlles i en aquells moments d'hores aquí, junts, no? Pues el papa, el padrí i els meus germans i jo explicaven històries. I recordo que el padrí Evaristo sempre ens explicava que per la guerra, per aquests bancals, per aquests camins, doncs pujaven els soldats, també després quan anaven ja en retirada, avançaven els nacionals i els moros, i el padrí ens explicava sobre un comandant moro que es veu que els deia als seus homes quan arribaven a un poble, no? Que conquerien o arribaven a un poble. Els deia, comeix, que mañana no comeréis. I això ens ha quedat gravat als germans i a mi. I bé, ens explicava el padrí també que els moros anaven vestits de blanc, amb túniques i pantalons blancs, i que eren molt alts i que feien por. Diu que eren terribles, sempre m'ho deia el padrí, ens ho deia. Els moros eren terribles. Bé, en aquest cas és generalitzar quan hi ha de tot a tot arreu, no? Però ell evidentment es referia als soldats i als comandaments dels moros, que per les guerres la gent fa barbaritats, és una llàstima. I bé, un altre dia us explicaré sobre el camp de l'aviació i sobre com la meva padrina també, l'altra padrina, la Tereseta, m'explicava que des de casa estant veia com pujaven també els soldats cap al poble, ja us ho explicaré. I res, ara ja anirem tirant avall cap al poble. Només comentar que mireu els sembrats, alguns camps ja estan nascuts, però altres no. Altres ara comencen, però realment van una miqueta traçats. I això que fa uns 10 dies va ploure bastant, no sé si uns 60 litres, que és moltíssim per aquesta terra nostra, és moltíssim, però resulta que m'ha explicat el meu pare, sempre m'explica anècdotes i coses d'aquestes i a mi m'agraden molt, i ja ho sabia, però avui m'ho torna a explicar, que es veu que quan plou molt, la terra s'estova i s'apreta i llavors queda compactada. I si els dies següents fa molt vent, s'asseca tant la superfície que fa una crosta. Llavors es veu que queda com una crosta
que els sembrats els hi costa de néixer. I el meu pare ho fa, de tant en tant el veig que va allà al tros, per allà darrere casa, rasca una mica i mira a veure si ja neix. Aquests ja estan naixent, però sí que falta molt encara. Hi ha molt sembrat que encara no ha nascut. I és això, és perquè si fa una crosta amb el fred, amb el vent, aixuga la capa superficial de la terra i llavors al sembrat li costa més de tirar amunt i de néixer. I bé, aquí ja veieu els castells magnífics, l'Aranyó i Montcortès, que són espectadors de tots aquests segles d'història. Primer, en la seva època, amb el que era la frontera entre el país musulmà i el cristià, i després aquí, amb el camp de l'aviació també, que han viscut moltes batalles. Bé, anirem ja cap a casa, per aquests camins tan preciosos. Us volia ensenyar el Black, que m'acompanya. Per aquí abunden els cabirols, els porcs senglars. Avui no n'he vist cap, però de tant en tant sí. I ara es veu que els caçadors fan batudes els caps de setmana i els pobres animals corren esfereïts, tant els senglars com els cabirols. Sí que els senglars fan mal, és veritat, acaben fent mal, però els cabirols, quin mal fan, pobrets. No dic que els matin, però sí que s'espanten amb els trets dels caçadors. I bé, me'n torno cap al meu poblet. Aquí, Hostafrancs, la flor dels rams. De petit sempre dèiem això, ja ho deien generacions antigues. I amb els pobles veïns, quan anàvem al col·le, vaig d'una cosa a l'altra perquè és el que se'm va acudint. Quan anàvem al col·le a Guissona, ens passava a buscar l'autocar al matí, sobre les 9 havíem de ser a la carretera, perquè estàvem gairebé una hora i entràvem a les 10. Per què fèiem tota la Ribera? Mireu, us explico. Aquí al darrere hi ha Guissona. Llavors anàvem amb l'autocar cap a Gra, que és aquest poble d'aquí, en aquesta muntanyeta, de Gra cap a Concabella, que és aquest poble d'aquí, que es veu la farinera, és aquest edifici blanc, de Concabella cap a Hostafrancs, al meu poble, Hostafrancs cap a Ribé, que està aquí mateix, de Ribé cap a Sedó, que és això que es veu aquí, Sedó, Tarroja, no es veu perquè hi ha aquí un turonet, de Tarroja anàvem cap al Llor, després cap a Bellveí, Torrefeta i cap a Guissona, i estàvem una hora de ruta, al matí i a la tarda igual. I jo el que no trobava just és que érem dels primers de pujar, perquè clar, els primers eren Gra, Concabella, Hostafrancs, i érem dels últims de baixar. O sigui, aquests 3 poblets érem els primers de pujar i els últims de baixar a la tarda. I ens passàvem hores, molts minuts a l'autocar. I ho explicava perquè, perquè amb els amics o els nens i les nenes d'aquests poblets, clar, quan anàvem a l'autocar explicàvem històries o xerràvem roquerietes de canalla. I sempre ens dèiem, per fer-nos allò gaviejar, com diem aquí, Hostafrancs, la flor dels rams. I els dels altres pobles ens deien, no, Hostafrancs, les rates corren per sota els bancs. Llavors nosaltres ens enfadàvem i els de Ribé els dèiem, a Ribé no tenen res, a Sedó, al forat de la pudor. I els de Sedó també s'enfadaven moltíssim. Llavors, Tarroja, la mula boja. Concabella, la mula vella. I bueno, amb això ens divertíem. Ja veieu, ni mòbils, ni xarxes socials, ni res, només explicant aquestes historietes. I això ja ve d'enrere, ja els padrins ja les explicaven aquestes coses, aquestes històries. Sempre dient frases fetes, cançonetes. Bé, és una cultura que ha anat passant d'una generació a l'altra, segons com pot semblar una mica tonta, però la veritat és que hi havia una cançó que parlava de les bodes no sé si era que Torrefeta i Bellveí es casaven, i llavors era com una cançó així de pobles, i que no sé com era, i els gormands de la Morana s'han menjat la carn del plat. Acabava dient això. I sobre Hostafrancs deia això, que Hostafrancs, la flor dels rams, Hostafrancs i Concabella al floret de la Ribera. Però si em doneu a triar, a Hostafrancs m'hi voldria estar. Mireu, ara se m'ha acudit, ara me n'he recordat.
i era com unes cançonetes, i era bonic. I bé, aquí també es veu el castell de Majà allà al fons, que en dèiem Mijà, l'ermita de Santes Masses. Bé, és molt bonic realment aquesta terra, les muntanyes. A veure aquí. El Pedraforca, el Port del Comte. Després hi ha el Pirineu allà al fons, que està ben blanc, i tot el Prepirineu. Aquí també mireu el Pirineu, que bonic. Que bonic. I aquí darrere l'alzinera, que és una alzinera preciosa, es veu més la serra de... Ui, ja puja la boira! Es veu la serra del Montsec, i mireu, aquí darrere de la serra de Queralt, que és aquí on hi ha aquesta masia, que ara és una casa rural preciosa, veieu, ja puja la boira. No sé si el vespre la tindrem aquí o demà. Es veu que Lleida hi era avui, hi és. I aquí, en canvi, he fet un dia preciós. Però bé, ja me'n vaig cap a casa, s'acaba el dia de Santa Llúcia, encara queda un ratet, però bueno. I avui guarniré una miqueta la casa de Nadal, que he ficat un parell de coses, però aquest any no he tingut massa ganes de fer gran cosa encara. I vaig pensar, mira, no cal córrer. Últimament sempre ho feia pel pont de la Puríssima, però sí que abans teníem la tradició de fer-ho per Santa Llúcia. I aquest any he pensat, mira, va, pues, com que no estava massa amb ganes de guarnir, doncs per Santa Llúcia posarem el pessebre i aquest vespre el faré. Vinga, pues, se sent el ciroll dels tractors, el ciroll, com diem aquí. Sembla que és el meu nebot amb el tractor, sí, que fa estona que el vaig veient. Ara us ensenyaré. Amb el tractor, no paren. De petita volia ser o futbolista o pagès. M'hagués agradat molt ser pagès. Mireu aquí. El Ricard amb el tractor. Viatges amunt, viatges avall. Bé, en aquest cas ara no sé si és ell o és el meu germà, però aquí estan. Aquí som uns quants, amb aquests poblets amb poqueta gent a cada poblet. Hostafrancs ara ronda els 100 habitants, potser encara no els té. I aquests poblets d'aquí al darrere del municipi amb 10 persones cadascun on hi ha això. En total, als Plans de Sió som 11 pobles i hi ha censats, bé, que puguin votar uns 500 habitants. En total, doncs, potser posa que siguem 700, però són poblets petits tots. I bé, mireu, el Black està content. S'ho passa bomba. Vinga, doncs bona tarda i fins una altra. Seguim aquí, en català, des de Hostafrancs a la Segarra.